Ho hem promès a l'arrencada, ens acompanya una dona que és pura alegria. Ella es va convertir segurament en el personatge més viral de Catalunya de l'any passat. Ja és una icona del famós programa PM de TV3. És molt probable que us hagin arribat molts memes amb les seves expressions més mítiques. I sí, si Catalunya sap què són les alpaques, és gràcies a ella. Va, precioses! Nenes, mireu això! Això sembla que m'he fet famosa, no sé. És un ramat de 17 alpaques, uns camèlids semblants a les llames, però més petits. La majoria li han criat a casa. L'Àngels les va conèixer... Avui ens acompanya la Maria Àngels Caus, una ramadera que té la seva granja, la Granja Marolla, a Cercs. Maria Àngels, bon dia. Hola, bon dia! Què tal? Com estàs? Super, superbé! Escolta'm, ara ens deies fora de micro, farà un any d'aquell moment on el TN Comarques va venir a fer-me un reportatge tranquil·lament a la teva granja, com són les alpaques. Tu ets la dona, podríem dir, a la qual el TN Comarques li va canviar la vida, no? Sí, correcte, correcte. Mai ens ho haguéssim imaginat, però és que en cap moment. Com va anar? Perquè, clar, tu et fan el reportatge, jo suposo que aquell dia tu poses TV3 per veure com havia quedat la cosa. Tu allà començaves a olorar que allò funcionaria o no? O no va ser fins la PM? Mira, jo anava conduint amb el cotxe, val? A mi em va dir la Núria Bacardit que segurament m'avisarien el dia, però... La periodista de TV3 que et va fer el reportatge. Exacte, però que ells ho editaven, ho enviaven a TV3 i que a vegades no ho sabien. Clar, jo anava conduint i de cop i volta una llau de trucades i trucades. Vaig tindre que parar a l'Arcent, inclús, i dic, què està passant la gent? Maria Àngels, que està sortint a TV3, Maria Àngels, que es pot venir a visitar les alpaques, què és això? I, bueno, clar, jo al·lucinant, no? I, bueno, superbé. Bueno, va passar tot el cap de setmana, la gent trucant-me i molt bé. I, clar, dilluns començo a rebre moltes trucades de canals de comunicació, TV3, per tornar a fer entrevista. I una de les trucades era la Núria Bacardit, dient-me, Maria Àngels, estàs veient el que està passant? Jo no, estic rebent moltes trucades, però jo no tenia ni Twitter, m'havia patat la web, i jo, però què està passant? I em diu, perquè et faiguis una idea, diu, t'has fet viral, diu, d'un dels vídeos que t'hem fet nosaltres, Sí. com jo, periodista, amb la meva carrera de trajectòria, que vaig començar amb les Torres Bessones, a TV3, diu, és un dels vídeos que més ho he patat, amb tu i les alpaques. Torres Bessones i alpaques, i triomfen les alpaques. Les alpaques, increïble. Jo allà ja em vaig ficar a plorar, ho he de dir, perquè dic, Sí, eh? dic, uau! Però, bueno, molta emoció, molta alegria d'això, no? D'haver agradat tant, d'haver ficat al punt de mira, no? Un animal superestimat per mi, que al final estic com les meves nenes, i feliça d'estar aquí on estic i amb moltes ganes de seguir endavant. Com canvia la teva vida després d'allò, d'aquell boom? Molt, molt, o sigui, clar, jo començava un projecte, que el projecte era un projecte educatiu pedagògic, i és, on m'enfrontava això a la gent a explicar qui eren les alpaques, com eren, com viuen, com es comuniquen, amb els escopits, i explicar tot això, i fer passejades, i fer que la gent pugui viure l'experiència d'estar en contacte amb aquests animals meravellosos i aprendre, o sigui, perquè us feu una idea, jo sempre dic que són gossets atrapats al cos d'una alpaca. Quina meravella. És una passada. Tu els tractes com a tal? És a dir, tu hi parles... Tu creus, per exemple, allò típic, diuen els gossos, quan estàs trist el gos ho sap, et ve a animar. Les alpaques ho fan? Detecten l'estat anímic de les persones, és increïble. Sí, eh? Detecten, a mi m'han demostrat moltíssim. Si un dia estàs nerviós o estàs més agobiat, t'ho detecten. Si estàs relaxat, tranquil, elles s'apropen, estan al teu costat. Si estàs trist, també. És una passada. Però tu estàs trista algun cop? Bueno, clar, soc humana. Aquí ha deixat el titular. Sí que sempre porto l'humor a la meva vida, això m'ajuda a viure i m'encanta. Soc una persona que m'agrada molt riure'm de mi mateixa i bueno, suposo que també transmeto això, no? Que
bueno, a vegades una mica Absolutament. el happy flower aquest, no? Però que sí, que clar, hi ha dies que a veure, com tothom Absolutament, sí. estàs més trist. T'ho dèiem perquè, clar, sempre et veiem allò amb aquella alegria contagiosa, no? A més, perquè... Totalment. I escolta'm, que veiem en el vídeo, en la peça del TN la que es va fer viral i et vam conèixer, que tu vas veure l'alpaca per primera vegada i et vas enamorar d'ella. Em vaig enamorar. Que és un animal supercuriós. Sí. Sí. Jo no tenia ni idea de les alpaques, però és que ni idea. O sigui, jo coneixia les llames dels dibuixos del Tintín i sabia que escopien. Era tot el que sabies, O sigui, imagineu-vos, res de res. Però sí, va ser amor a primera vista i va ser jo vull alpaques. Quina verdura és aquesta, no? Et van dir... Ai, la meva parella, al vespre m'arriba de treballar i jo, Jordi, jo vull alpaques, ben emocionada, espontània, i em diu, quina verdura és això? Sí. Quina meravella. Però al llarg de tots aquests anys, de la verdura i tot, m'he anat donant compte, no?, del gran desconeixement que hi havia amb les alpaques i les llames. Tothom etiqueta l'alpaca, bueno, ara ja no? Però tothom etiquetava llames, i això escup, no? A vegades em veien per mi allà a casa. I no és el mateix, clar. No, són molt diferents. Són de la mateixa família, però són diferents. L'alpaca és més petita i la llama és més alta. L'alpaca la utilitzen per la llana al seu país, Perú, Bolívia, Xile, Andes. En canvi, la llama la utilitzen per mitjà de transport. Val? Si tu una alpaca no pots pujar, No. com si fos un burro. No t'aguantaria pes. Clar. En canvi, la llama sí que les utilitzen per portar la mercancia als Andes, a llocs indígenes on no hi puja el mitjà de transport, els carreguen de menjar. Llavors, la gran diferència, ara a casa jo tinc dues llames, tenim la xueca i el coque. Sí, alpaques i llames, eh? Sí! Que bo! Clar, tot aquest any em trobava això, que la gent deia, però quina diferència hi ha? Clar, les alpaques molt cuquis, però què? No? I jo els hi deia, conec una gent boliviana que viuen aquí a vora d'Auts les Termes, i potser és el moment ara d'agafar dos llametes que ho veieu. Que xulo. I no les has creuat, No, les espècies? No. Vale. Viuen juntes, el masclet el tinc capat, val? Viuen juntes, com uns més de la família, i... El màxim el que t'està dient és que xueca, que has dit xueca. Xueca. Amb una de les llames hi has posat xueca. Sí, xueca. Però per què has dit xueca? Xueca es deia així, del centre on jo la vaig comprar. Ells diuen que és trapella en l'idioma aimara, vale? Però és xueca del barri gay de Madrid. Clar, I per tant això. que sí! O sigui, potser no l'haguessis hagut ni de capar. Perquè imagina que la xueca... Bueno, ja tinc el baldufa, que ja fa coses estranyes. Ja és un masclet que tinc d'alpaca i ara em vol muntar la llama, que és mascle, Sí o no? i està Ai, capat. mare. Dic, cada uno con su tema. És que t'has complicat la vida, ara? Sí. Tu quan trigues des del moment que dius vull alpaques fins que les tens? Això va passar al maig del 2014, que descobreixo el programa, i fins a tenir-les i a arreglar papers i tot, octubre del 2014. I fins al moment que havies fet? No, jo treballava a la restauració. Jo estava en el món de la restauració i m'agrada Uau. molt, De fet, a casa he muntat una aula d'entorn rural on la gent quan ve allà es pot quedar a dinar, pot esmorzar, pot fer pícnic amb les alpaques. Que bo! Sí! I deu ser un èxit, no?, des que has triomfat. Sí, sempre treballem molts productes de qualitat i proximitat de la zona i amb molt de carinyo. I escolta'm, hem llegit que ara també treballaràs a l'Horrorland. Sí! Com és això? Home, Horrorland forma part de la meva vida. Jo he vist néixer i créixer aquest projecte. Jo hi he anat. Que guai! T'ho prometo. Pues si vas menjar una hamburguesa... Era teva? Oh, què dius ara? Aquesta connexió no me l'esperava avui. Sí. Que bo. A Cercs doncs, em van proposar a veure si ho volia portar, són amics. Val. Llavors vaig tirar-me a la piscina sense pensar-m'ho, de fet és un aprenentatge i tot per mi, i ara realment estic baixant aquí a Barcelona
i ja estem preparant pues, la quarta edició de Horrorland, i estem preparant doncs, això, tota la zona de restauració, espais nous que hi hauran, que bo. i bueno, perquè us feu una idea, us mengeu l'hamburguesa Mortimer, que és amb vedella del Berguedà. Però no d'alpaca. No, de producte de qualitat i proximitat, sempre, que bo. sempre. Que xulo. On vaig jo, el Berguedà va amb mi. I